hem fet ara un treball que es diu Bifocal, Ras i Pols, ve a ser un doble disc amb una novel·la gràfica, un treball doncs, complet que d'alguna manera tanca un cicle de quatre elements que veníem fent des del 2012. Vam fer els discs del Saurí, Argilaga, de Plantes, Talaies i Cims, i ara este Bifocal amb Ras i Pols. Bueno, sí, el fet del doble disc era una cosa que sempre havia tocat un poquet a la porta, d'alguna manera sempre havíem estat tentats a fer-ho, era una cosa, com tu dius, no? Ambiciosa, però que d'alguna manera també volien donar, pues això, no? Obrir les portes, deixar una certa llibertat per a que tot això arribara a concretar-se en un doble disc, que era una cosa pues, que no havíem fet fins ara, i que igual havíem estat entre les 13, 14 cançons, però clar, bastir 20 cançons i que a més hi haguera esta perspectiva dual que es repeteix en tot el treball, jo crec que ha sigut una cosa natural, és dir, ens ha forçat un poc el fet eixe, no? Es tractava de fer protagonista a l'aire, i amb això doncs venia el canvi, l'intercanvi de pensament, sempre en dues direccions, no? Entre dos parts que es parlen, entre tu mateixa i l'espill, entre l'interior i l'exterior, i hi havia eixe llibre, hi havia eixa part del disc, hi havia eixe treball amb Daniel, no? Daniel Olmo, que és la part plàstica, jo mateix, i els dos productors també hem fet un canvi, no? A nivell musical hem canviat de producció, fins ara ho fèiem amb el Valen Nieto i ara amb Caballo Grande, que és el Cristian Pallejà i Ferran Resines, són dos productors, també tot ha estat molt dual, i també el fet de, doncs, bueno, quan hi havia 13, 14, 15 cançons, sí que vaig intentar dir, bueno, doncs anem a intentar crear més cançons, crec que en la manera en la que estaven fetes les cançons més concretes, etc., doncs m'ho possibilitava, i este fet dual, com deia, del concepte, lligava molt bé en dos discos que tingueren una certa unitat, però que al mateix temps cadascú tinguera una pròpia entitat, no? Que jo crec que Ras és un disc que és més senzill, és més el que entendríem més a nivell estilístic com a cançó d'autor, en el sentit més despullat, més desproveït potser de ritme, etc. I l'altre és una miqueta més, amb més ritme, més brut, és Pols, està una miqueta més, diguem, tirat cap endavant, no? L'altre és més pausat, més quiet. Doncs és una novel·la que també, com ha nascut una miqueta posteriori, diguem, sempre intentem que no merament il·lustre una cosa a l'altra, ni les imatges als textos, ni en aquest cas una novel·la gràfica a la música, sinó que cadascuna tinga el seu propi significat, no? I aleshores, el que era... han d'haver punts de connexió, està fet tot sobre un tauler conjunt, amb Daniel des del començament, ell és conscient de tot el que està passant, llavors hi ha un feedback, una retroalimentació, ell també diu la seva opinió, i a partir d'ahir comencem a treballar. En aquest cas ha estat una cosa molt natural, perquè a vegades hem fet les dues coses alhora, i esta vegada ha sigut una cosa primer, eren conscients del que havia succeït i tal, però estava clar que la novel·la anava a anar per un altre costat amb aquests punts de connexió. La novel·la relata la vida d'un adolescent, d'alguna manera, metafòricament. Aquests canvis que fem, no? Quan som adolescents, moltes vegades la paraula adolescere s'associa a qui li manca alguna cosa, en realitat és aquell que està creixent, i aleshores estos canvis, estos dols que van transformant-lo, que van fent possible l'adult, és una cosa que no esdevé als 18 anys o als 25 o als 27, sinó que és una cosa que fem durant tota la vida, no? Sobretot hem anat desenvolupant-ho a poc, hem volgut dosificar, primer llançar un disc, després un altre amb la novel·la, a l'abril va eixir un, ara a l'octubre-novembre el segon disc amb la novel·la. I a nivell de presentacions també hem fet una presentació una miqueta més senzilla, més del llibre, més vinculada, diguem, a fer un mostrari de tot, de textos, de les projeccions, un poc que veig en l'interior, el procés de creació de la part gràfica, i després alguna cançó, i a poc hem anat fent alguns concerts més acústics, en duet, en trio. Encara no hem fet el concert de banda, que sempre començàvem, precisament estrenàvem, llançàvem el llibre, el disc, fem l'estrena amb el directe, tot, no? I ara hem volgut fer aquest procés
per anar, no sé, dosificant una miqueta i anar exprimint el que és el treball, i vindran presentacions. Ara a Alcúdia mateix, a la Ribera, estarem al mes de març, hi haurà algun altre concert a Igualada, que també està dins del Barnassans. No sé, aniran fent-se concerts i espero que durant el 2020 és quan prenga la forma, diguem, que habitualment fèiem abans, que era més el format de banda, no? Però el que és la cançó d'autor estrictament, com s'entén i tal, sempre està a la trinxera i sempre està lluitant, i com diu el Barnassans, no? Sense cultura guanyen ells, i el Kalashnikov, com és el lema d'este any 2020, el Kalashnikov del segle XXI és la cultura, és dir, és d'alguna manera des del punt de vista d'allò més social i d'allò més solidari, sempre serà la cultura, és la revolució, com deia Montserrat Roig, a més llarg termini, no? La qüestió és intentar arribar a més gent, intentar proposar també un punt intermig, és dir, pot ser des del Calderón a una cosa més xicoteta, no hi ha res entremig tampoc, o fins i tot coses xicotetes n'hi ha poques, no? És dir, i el dia a dia d'això, no sols és el proposar-les, sinó el teixir educar a la gent, és dir, cultura de la cultura, això és el que crec que ens falta, no? És dir, això no sé com es fa, però evidentment comença a les escoles i acaba en tot tipus d'àmbit que tingués capacitat de comunicació amb la gent, no? És dir, tot, la part institucional, els mitjans, eixa renta de la que ha viscut el coi, pot ser de temps passats, s'ha d'apuntalar bé, i d'eixes cendres ha de néixer coses noves, vull dir, tota eixa tradició de teatre molt analitzable, no? per part de la indústria, dels barris, segurament del teatre amateur, dels cinemes, d'una certa sofisticació que al coi no sé per què tenim, però que evidentment és postindustrial. Nosaltres això no hem de deixar-ho perdre, i això passa no sols per fardar de poble, sinó també per apuntalar tot això i posar bases, i jo crec que això és el que ens falta.